vol dir un compromís dels socialistes al Camp de Tarragona amb els ciutadans d'aquest indret de Catalunya. Som conscients de quina és la nostra responsabilitat. És una responsabilitat que ve atorgada pels ciutadans que han encomanat tasques de govern a nivell de l'administració de l'Estat, del govern de la Generalitat i també amb un conjunt mai igualat de municipis del Camp de Tarragona. Això és una gran capacitat de fer coses i també és una responsabilitat de cara als ciutadans. El Camp de Tarragona és un territori amb gran potencialitat a Catalunya. És un territori que mereix tindre veu pròpia en el conjunt de Catalunya. Per això ho hem de fer entre tots. Junts podem. Junts podem articular tot un seguit de serveis, d'iniciatives polítiques, de paquets de col·laboració amb les altres administracions, que sota el lideratge dels socialistes, perquè ens toca en aquest moment històric, puguem superar els problemes dels grans canvis socials que tenim i, en definitiva, procurar per incrementar el benestar, la qualitat de vida i la felicitat de les persones del camp. Aquest és l'objectiu. Aplegar-nos amb aquesta idea que junts podem assolir tot el que ens proposem en la col·laboració amb les altres administracions per tal de servir més i millor als ciutadans del camp. Tot això queda reflectit en un manifest que ha estat àmpliament debatut, millorat, ampliat per tots i cadascun dels companys i que ara l'alcalde de Tarragona, l'alcalde Ballesteros, passarà a explicar.